Precisament les xarxes socials estaran molt presents a la nova web de la xarxa de parcs naturals de la Diputació. L'espai s'ha renovat amb la intenció de seguir combinant informació lúdica i cultural amb aspectes més científics i fins i tot geogràfics de les diferents zones que es gestionen. Entre aquests espais hi ha la serralada de Marina, el parc del Montnegre Corredor i el parc del Montseny. I com us dèiem, la nova web també vol aprofundir en la interacció amb els usuaris. Per això estarà vinculada a xarxes socials com Facebook, Facebook, Twitter o Instagram i, segons la Diputació, els gestors dels parcs també rebran les demandes dels usuaris per millorar el servei. Fins ara, aquest portal compta amb una audiència d'un milió 200.000 usuaris cada any i permet consultar aspectes tan diversos com la diversitat d'espècies que té cada parc o els restaurants que hi ha a la zona.